En aquest videotutorial veurem una miqueta com funciona el PixelR. Aquest és un editor online d'imatges que té 5 grans eines. La primera seria la més similar a un editor de fotografia en local, com el Photoshop o el GIMP, que seran, el GIMP és el que farem servir a classe, i llavors amb aquest teniu bastantes de les opcions que tenen les opcions més bàsiques i són totes. Aquest d'aquí és una miqueta com aquest, però té menys funcions, és per fer una edició una mica més ràpida, per gent que no ho coneix tant o que no vol fer coses... Tot no hi és aquí, però hi ha moltes coses. Llavors aquí tenim, això seria una espècie de Canva, és per fer petits dissenys d'un producte o fer una espècie de muntatge d'un cartell o alguna cosa d'aquestes, és més per fer disseny. Aquest d'aquí, Remove Background, és per borrar el fons, t'esborra de forma automàtica, no sempre funciona bé, però està bastant bé, funciona bastant correcte. I aquest d'aquí és per editar fotografies en paquet, és a dir, si tu tens 10 fotografies i necessites tenir totes amb una mida concreta, doncs pots retallar-les totes de cop o fer alguna cosa d'aquestes. Aquestes són les 5 eines que tenim. D'entrada nosaltres farem servir aquesta, la primera, a classe, però podeu remenar i utilitzar qualsevol d'elles.